I un dels escenaris futurs més factibles per a la indústria del motor és el pas a l'electrificació, parcial o total. Un procés en el qual realment ja ens trobem, però que encara trigarà anys a completar-se. Tots aquests canvis, molt abans de que ens arribin a la població, acostumen a passar primer pels circuits. En aquest sentit, campionats dirigits a universitaris com el MotoStudent volen estimular la creació de vehicles elèctrics. A la Universitat Rovira i Virgili ja fa anys que hi participen amb l'equip URB Voltage i amb ells hi tenim en Joan Ballart. Joan, et fitxaran com a pilot o què? Doncs hem vingut fins aquí al campus de la URB per veure si tinc futur en això del món del pilotatge de competició, però a mi em sembla que no m'atreveixo, eh? Perquè el trasto que veurem avui arriba als 200 km per hora, així que al tanto que això no és broma. És una moto, com us diem, de competició, però al cap i a la fi la voluntat d'aquest projecte que la URB emprèn des de ja fa anys és, José Luis, la docència. Sí, és un projecte docent. Está pensado para que los chavales que estudian ingeniería, eléctrica, electrónica, telecos, informática, mecánica, puedan poner una aplicación directa en un proyecto real todo lo que han aprendido en la pizarra. Parlem una mica de com és tot el procés d'aprenentatge. Es comença des de zero, és a dir, tot i que a la URB sí que teniu un cert historial, no? Un cert aprenentatge en aquest camp, no s'aprofita res de l'any passat, més que mirar una mica què van fer els estudiants i aprendre dels seus errors i dels seus encerts, entenc. Sí, no estamos en una filosofía de equipo de competición que cada año mejore un poquito el prototipo para ganar. Lo que queremos es que todos los estudiantes que entren en este tipo de proyectos aprendan, con lo cual si te has de enfrentar al problema de comprar los componentes, de hacer el diseño, de montarlos, de calcular si vas a tener que poner más o menos batería o cómo vas a hacer la descarga de esa batería, cada uno va a tener que hacer desde cero. Entonces, esta moto no tiene nada que ver con la anterior y no va a servir para nada con respecto a la próxima. La vas a acabar viendo en algún momento viviendo juntas una al lado de la otra. La cita marcada en vermell al calendari, a la tardor de l'any que ve, del 2025, aquest MotoStudents. Parla'ns una mica d'aquesta competició. És una competició que hi ha modalitat de gasolina, modalitat elèctrica, però en els últims anys sí que s'ha vist que l'elèctric cada vegada té més presència. Sí, empezó ya hace bastantes años en modo gasolina, nosotros no participábamos, empezamos a participar hace 3 ediciones, ahora llevamos ya 7 años en ello, porque son bianuales más el COVID, y empezamos siendo muy poquitos en eléctrica. La última ya había tantos eléctricos como gasolina y calculo que es muy probable que en la próxima o la siguiente haya más eléctrico y acaben desapareciendo los de gasolina. Es el futuro, son motos que compiten tanto igual o mejor y que a nivel de desarrollo tecnológico ahora están en la curva ascendente, mientras que los motores de combustión interna están en una curva muy aplanada después de 100 años de funcionamiento. Moltíssimes gràcies, José Luis. Anem a conèixer els protagonistes d'aquest projecte, que són al cap i a la fi els estudiants, que són qui aprèn. Tenim amb nosaltres l'Eric i la Júlia. Eric, ara esteu treballant en una moto similar a aquesta. Aquesta és la de l'any passat. Com està anant això? Bueno, de moment molt bé. Estem en el període de disseny. Tot és molt... Anem a dissenyar això, a veure si queda bé, no queda bé dintre del que són els paràmetres que podem calcular en programes. I de moment està tot anant al calendari que tenim ajustat. Molt bé. Eric, a mi m'agradaria veure-la en marxa, aquesta moto. Fem una cosa, tu ve estar preparant, que l'Eric no és el pilot oficial, no és el que competirà, i per això hi ha una persona professional, però sí que doncs, té el carnet per poder-la portar. I mentrestant anem parlant amb la Júlia, una de les altres estudiants d'aquest URB Voltage Racing. Júlia, entenc que una experiència com aquesta, gairebé professional, això els estudiants ho deveu valorar moltíssim. Sí, la veritat és que és una experiència que valorem molt i aprenem moltíssim, perquè als laboratoris, per exemple, fas i està tot calculat perquè surti bé. Aquí no, aquí tu fas els teus càlculs, les teves proves, i si funciona bé i si no, pues intenta arreglar. I és, docentment és molt interessant. Com serà aquesta cita d'aquí a la tardor del 25? Com te la imagines? Creus que la cosa anirà bé per la URB? L'any passat vau quedar per la mitja taula. Bueno, pues esperem quedar millor, arribar a fer la carrera, que no tots els equips arriben a fer la carrera. Si ens presentem uns 50, corren 15. Llavors, l'interessant, doncs, realment l'important és córrer i passar-nos-ho bé. I aprendre, clar que sí, Júlia. Doncs escolta, deixem l'Eric que ens faci una demostració en directe de veure com va aquesta moto. Vinga, va. Estàvem, feia un moment, si estava en marxa o no, però clar, és elèctrica, per tant, no fa soroll. Joan, això ja ha anat ben lluny, eh? Ara a veure si torna o no, no?
Sí, ara a veure si torna. Abans estàvem fent la prova i clar, ser una moto de competició és una moto que costa una mica fer els girs, així que potser a l'Eric li costarà una mica tornar aquí, però tornarà, que hem vist que funciona i funciona a les mil meravelles. Ara vigila l'esquena, que no t'atropelli si torna. Gràcies, Joan.